sembla que era molt interessant aquest any poder aprofitar tot el procés de canvi que hi ha hagut a les cambres, en general a Catalunya, específicament a la de Barcelona, per poder obrir una conversa de petit format entre les empreses membres i una de les persones de l'equip directiu, en concret la vicepresidenta, la Mònica Roca, que a més es dona la circumstància que, tal com es va pactar en el moment quan en Joan Canadell va ocupar la presidència, es va pactar que ella passaria a ser la presidenta al cap de 2 anys, és a dir, per tant, entenc que d'aquí un any serà la primera dona que ocupi la presidència de la Cambra de Barcelona, a banda de tot el que ha suposat també l'impuls que s'ha donat amb el lideratge en moments com aquest d'aquí, el lideratge que ha tingut en aquest moment davant de la situació de crisi per la pandèmia i alhora la rellevància que s'està donant en els temes de responsabilitat social i que pel que ens afecta, Respon.cat ha donat lloc també a la firma d'un conveni de relació, que no vol dir que no hi hagués relació amb la cambra, com tots sabeu és una relació intensa des de fa anys, però que d'alguna manera l'hem formalitzada perquè hi ha voluntat de fer un pas i d'anar més enllà. Per tant, sense més preàmbuls, és una conversa de petit format. Li hem demanat a la Mònica que ens pugui fer una presentació inicial per explicar el moment en què es troben les cambres, l'impuls aquest que hi ha hagut, l'enfocament que fan de la responsabilitat, aquesta iniciativa estratègica que s'ha posat en marxa i a partir d'aquí que puguem conversar. Per tant, Mònica, moltes gràcies per acompanyar-nos i si ens vols explicar quin és el moment que s'està vivint. Sí, moltes gràcies a vosaltres, que jo això n'estic fent molt poca cosa. Sou vosaltres, o sigui que no, molt agraïda. Després puntualitzar que potser sí que sóc la primera, o seré, perquè encara no es digui blat fins que no estigui el sac ben lligat, la primera dona, però al Consell de Cambres ja hi ha dones, com a presidentes d'altres cambres que no són la Cambra de Barcelona. O sigui que alguna cosa ja havíem anat fent. Llavors, jo no sé si us explicaré tot el que vosaltres, però en tot cas després podem, com diu, podeu fer preguntes i podem xerrar, podem discutir del que us sembli bé. Sí, doncs faré una mica de repàs, però així molt breu, que just fa un any vam ser escollits per representar aquest teixit empresarial català. Però uns mesos més tard, a l'octubre passat, vam presentar el que era com una estratègia de país, de com dibuixem aquesta Catalunya en un futur proper, el 2030-2040. Llavors, és un projecte amb un model que presenta un model econòmic d'alt valor afegit, socialment responsable, i això va ser molt clar. Us diré així com, perquè després us explicaré que vam dibuixar aquests 15 eixos en els que ens centrarem, però perquè tingueu un resum general, és un projecte amb un model econòmic d'alt valor afegit, socialment responsable, amb salaris dignes, contractes justos, que es desenvolupi el màxim potencial econòmic del país, on la paritat ja no hagi de ser un tema a tractar contínuament i a posar contínuament damunt de la taula, perquè volem que això estigui més que superat, construït des dels valors i fonamentat en la formació. Pensem que la formació és la base d'una societat justa, això no em canso de repetir, si m'hi heu sentit, disculpeu, però és que ho penso tant així que no puc deixar de dir-ho. I basat també en la creativitat, la innovació i, en definitiva, el talent. I insisteixo que la formació com a clau de futur i com a base d'aquesta societat justa. Vam dibuixar aquests 15 eixos que toquen tots aquests temes que us he esmentat així molt breument, un dels quals el vam anomenar sostenibilitat i responsabilitat social empresarial com a base de futur. Llavors, aquest és el que ara m'esplaiaré una mica més perquè entengueu una mica quins són els nostres objectius i com ho veiem. Suposo que ara mateix no cal recordar que estem en una situació d'emergència mundial, que estem patint ara mateix. És una situació d'emergència sanitària de tipus epidemiològic amb un impacte social impressionant i que canviarà, o així com a mínim hauria de ser, i així és com ho veiem nosaltres, canviarà el model econòmic i la manera de fer en general, tant de les empreses com de la societat en general. I insisteixo que així és com nosaltres pensem que hauríem d'aprofitar aquesta avinentesa perquè fos un punt d'inflexió i fer-nos reflexionar en molts sentits. També estem davant d'una crisi climàtica important i això també val la pena remarcar-ho perquè penso que molts d'aquests punts a vegades van una mica lligats. Ja sé que no té res a veure el que siguem responsables a nivell de les empreses, però és una responsabilitat social que evidentment hem de tenir en compte.
Barcelona i Catalunya doncs, no es queden al marge d'aquesta crisi climàtica i en concret Barcelona, per exemple, ha augmentat en el rànquing de ciutats amb més alt de nivell de contaminació i amb les conseqüents multes que ha tingut de la Unió Europea, però ha augmentat i estem en uns rànquings, doncs, malauradament, molt més alts del que ens agradaria. I llavors podem quedar-nos de braços creuats o podem actuar. I des d'un punt de vista estrictament empresarial, l'adaptació al canvi climàtic i la mitigació dels seus efectes pensem que genera, en el fons, unes oportunitats de negoci. I això m'agrada remarcar-ho davant de les empreses perquè penso que totes les crisis s'han de veure, és veritat que són adversitats, però que no són tragèdies i que hem de veure des d'entreure'n el màxim de positiu possible i pensem que des d'un punt de vista és una oportunitat de negoci des d'un punt de vista empresarial. Llavors, cal fomentar i incentivar la responsabilitat en el medi ambient de les empreses. Ja hem dit que volem construir un país amb valors on l'emprenedoria sigui un valor positiu i la figura de l'empresari estigui ben vista per la societat i alhora doncs, on l'empresariat tingui cura de les seves treballadores i els seus treballadors com a conjunt i com a individualitats també. Pel simple fet perquè així volem que sigui el nostre país, aquest país que estem intentant modelar entre tots i perquè també, des d'un punt de vista d'enriquiment de l'economia, pensem que ha quedat demostrat amb estudis i amb exemples d'èxit que tenim que la cura de les treballadores i els treballadors ha portat beneficis a l'empresa. Des d'un punt de vista estrictament egoista, pensem que també pot suposar beneficis per a l'empresa. Gràcies a aquest augment de la creativitat, a la implicació dels treballadors i les treballadores en l'empresa, que és molt important perquè l'empresa funcioni. I cal, per tant, fomentar i incentivar aquests valors en les empreses. Llavors, parlant de valors, entenem que, evidentment, no es pot prescindir del coneixement i el talent i els valors que aporta i que representa el 50% de la població, que és el sector femení. Doncs, evidentment, no en podem prescindir. I la cambra, en aquest sentit, no sé si fa 10 anys ho coneixeu, però fa 10 anys va crear, de fet, un fòrum de reflexió que ens permetés fer estudis i propostes amb aquest objectiu de promoure l'aprofitament del talent femení i treballar per aconseguir aquest equilibri de gènere. Llavors, el 2008 va néixer el que en diem l'Observatori de Dona, Empresa i Economia, que ara, a més, diem que no volem que sigui un observatori, sinó un actuatori, però que va néixer com a observatori, el nom el preservarem, però vull que quedi clar que estem no només per observar, sinó per denunciar i per actuar perquè les coses canviïn. Però va néixer aquest 2008, va néixer aquest Observatori de Dona, Empresa i Economia i que aquesta nova cambra també ha reactivat d'una manera contundent per revertir el que, insisteixo, és un present trist però realista, que és així, que aproximadament només el 12% de les empreses catalanes estan complint amb la llei d'igualtat. Llavors, la llei d'igualtat és, però no la complim i això s'ha de denunciar i s'ha de seguir perseguint. Creiem que per tal de fomentar i incentivar des de les empreses tant la responsabilitat econòmica com la social i la mediambiental, cal plans de conscienciació, formar, informar i no cansar-nos de formar i informar, més enllà d'un segell, que no dubto que hi hagi de ser, però més enllà d'un segell hem d'acompanyar en aquesta conscienciació a les empreses. Llavors, m'agrada parlar d'una filosofia que va proposar en John Elkinston l'any 94, que segurament molts coneixereu, però que afirma que la veritable mesura del reeiximent d'una empresa es mesura a partir del que en diu el triple bottom line, els tres punts que en diem people, planet and profit. Una empresa és evident que ha de tenir beneficis com a empresa perquè ha de ser sostenible. És prou evident que és així i això no hi ha cap dubte. Però cal fer evident ara també que cal tenir cura del people, de la gent, del conjunt dels treballadors i les treballadores, del conjunt de l'empresariat. I com? Doncs, evidentment, sent socialment responsables, que alhora, recordem-ho, ho volem així, perquè són els nostres valors, però que, a més, beneficia l'empresa. I, finalment, també el planeta. A més, com estem en aquestes circumstàncies, entenem que aturant i mitigant els efectes i les accions en el seu deteriorament d'aquest planeta és una obligació que tenim entre tots i que, de retruc, també ens obre noves oportunitats, com deia abans, tant en quant a tecnologies com a infraestructures, serveis, etc. Des de la cambra
En concret, des de les entitats associades, com són el Respon.cat, primer de tot, i en tenim d'altres, com és la Fundació Empresa i Clima, que no sé si coneixereu, o com ja he esmentat, l'Observatori de Dona Empresa i Economia, doncs pretenem donar aquest impuls que entenem que ha de ser extraordinari, però extraordinari perquè malauradament pensem que no s'ha donat la importància fins ara i nosaltres volem revertir-ho, no perquè volem revertir i per tant fer un impuls extraordinari per treballar en aquests temes, molt concretament aquesta responsabilitat social empresarial, que en aquests propers mesos i anys esperem que entre tots puguem revertir el que fins ara entenem que no s'ha donat prou importància, que no vull ara aquí queixar-me de ningú, però sí que nosaltres li volem donar molta importància. I estem molt contents i molt contentes que això es prengui seriosament, que hi hagi un conjunt d'empresaris i empresàries i un conjunt de la societat en general que valori aquests temes d'una manera profunda i seriosa. I estem aquí per ajudar en el que calgui i fer tot el que sigui necessari perquè d'alguna manera això sigui una normalitat. I res més, si voleu, parlem del que vulgueu, si teniu preguntes, en podem parlar. Moltes gràcies, Mònica. Dir-te, mentrestant, que estem també en aquest moment organitzant des de Respon.cat, preparant la següent edició de l'RCPyme. Vam tenir l'altre dia el president Joan Canadell a la Cluenda i aquest any, com ja potser sabràs, per primera vegada farem l'RCPyme virtual, la qual cosa és un repte i alhora una oportunitat, perquè potser també permetrà que més pimes i sobretot de més llocs del territori, de tot Catalunya, hi puguin participar. I aquí compartim aquesta voluntat de mirar d'arribar al màxim possible de pimes. I que és un tema en el qual des de Respon.cat potser hem tingut limitacions a vegades en la capacitat d'arribar a les pimes. No és fàcil arribar-hi, no és fàcil que les pimes entenguin. Quan parlem de la responsabilitat social, a vegades es queden amb una visió de com si estiguéssim parlant de filantropia i a vegades és normal que confonguin l'expressió i no comprenen que estem parlant en definitiva de competitivitat empresarial. I aquí ens sembla que segurament aquesta aliança amb les cambres pot ser fonamental perquè les cambres sí que arribeu a tot arreu i per tant podem facilitar que el missatge arribi sota aquesta idea que ha de formar part del model d'empresa i que avui dia una empresa que no es plantegi tenir un propòsit empresarial i fins i tot cada vegada més sentirem a parlar d'una empresa que no es proposi fer activisme empresarial, és a dir, que no tingui realment clar en els seus valors tot això d'aquí, no diré que sigui mediocre, però sí que segurament perdrà potencial de tot el que podria fer a nivell de guanyar confiança en els seus grups d'interès, començant per la clientela, però també les aliances o els propis treballadors. Per tant, aquí sí que tenim segurament una aliança molt important a fer. Correcte. Dues coses. Ara no vull interrompre si algú volia dir, però començant amb el teu discurs al principi, que deies que, i el lligo amb el que dèiem de les oportunitats, quan deies que és la primera vegada que es fa telemàtica i no presencial, però això ha obert, de fet, moltes possibilitats a moltes petites empreses que potser no tenien aquesta capacitat d'arribar-hi i ara d'aquesta manera sí que s'hi pot arribar. O sigui que de tot se'n pot treure una part positiva. El teletreball ben entès pensem que és molt bo per compaginar precisament, és un punt interessant en temes de responsabilitat social perquè et permet compaginar moltes coses, compaginar una vida familiar, etc. Ben entès ho dic perquè en molts casos el que hem fet durant aquests mesos no ha estat un teletreball ben entès, ha estat teletreballar tot el dia en lloc i encara segons com ha complicat, però això és una de la situació que hem viscut del Covid amb les escoles tancades i que tot plegat ha estat molt difícil. Però un teletreball ben entès i utilitzar les noves tecnologies per minimitzar desplaçaments, etc., no només té un impacte climàtic important, però sí que permet arribar a moltes empreses que potser no s'ho haurien pogut permetre fins si no ho fem així. I després també molt d'acord amb la segona part del teu discurs, evidentment, que estem totalment d'acord. Mònica, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Jo penso que realment el fet de poder treballar cada vegada més Respon.cat amb la cambra
penso que és fonamental per arribar cada vegada més, o sigui, cada vegada més empreses petites, mitjanes. El tema de treball en xarxa, de comunicació en xarxa, des de sempre ha sigut una mica l'eina en la que volia treballar Respon.cat. I realment amb vosaltres, si podem treballar cada vegada més, és la manera d'aconseguir-ho, perquè fins ara era una mica anar treballant, un coneix a un, i anar fent programes de comunicació, però fer-ho d'una manera així més estructurada i entre vosaltres i nosaltres podem arribar molt més, que al final, el que volem és sumar per cada vegada tenir més gent que treballa d'una mateixa manera. Llavors, realment, jo penso que tota feina que puguem fer amb vosaltres ens ajudarà molt. Penso que és un guany de les dues parts molt important. Realment, una mica en línia del que deies, el teletreball ha fomentat aquest coneixement en xarxa, perquè nosaltres, des que hi ha tot aquest tema del Covid, hi ha hagut un intercanvi constant d'experiències, de maneres de pensar, i tot ha estat en xarxa. I realment està molt bé, la gent està molt contenta. Llavors, al final, evidentment, la part presencial tornarà, una part tornarà, perquè hi ha coses que s'han de fer, però tot això ens ajudarà, o sigui, la part de xarxa ens ajudarà a anar més. I jo penso que des de Respon.cat, treballant amb vosaltres juntament, podem arribar molt més, que al final el que necessitem és fer arribar als valors, aquesta manera d'entendre la gestió empresarial a quantes més empreses millors. Doncs tota feina que puguem fer conjuntament, o sigui, jo penso que serà benvinguda i serà de molt valor afegit per tots. Endavant, altres intervencions? Bueno, si em permets, bona tarda, Mònica, i moltes gràcies per les teves paraules. Volia comentar-te una cosa. Tu què en penses a l'hora d'incentivar la RSE a les empreses, que diguem, formar, acompanyar, així, però tu què en penses d'algun tipus d'incentiu fiscal o econòmic que ajudés a que les bones pràctiques en responsabilitat social tinguessin el seu efecte en la competitivitat de l'empresa? Posem l'exemple de tots tan conegut, de la fruita ecològica, que sempre és més cara, ja m'enteneu, no? Amb l'alimentació es veu les diferències entre bones pràctiques, clarament, amb el preu de venda, no? En altres sectors no hi ha la transparència. Llavors, si tinguéssim informes, ara amb la nova llei d'informes no financers, que permetessin reflectir les bones pràctiques de les empreses i aquestes tinguessin un incentiu tangible, possiblement seria un bon punt d'abans per avançar. Jo estic totalment d'acord. Ara no sé si, perquè jo estic totalment d'acord. De la mateixa manera que hi ha també té beneficis fiscals al fer recerca, per exemple, i això està contemplat des de fa molts anys i pots justificar els teus projectes per recerca i això et desgrava i té beneficis fiscals. Doncs de la mateixa manera, la responsabilitat social podria tenir beneficis. Jo soc molt més partidària d'incentivar en positiu que castigar, o sigui que en general m'agrada molt més la idea d'incentivar i em semblaria perfecte el fet que hi hagués una mena de... Entenc que no és tan difícil, però vull dir que s'hauria de vigilar perquè passa com amb els verds, que de seguida hi ha 50.000 segells que et pots posar d'això d'allò i al final ja no saps si tenen gaire valor. Però això ben fet, un incentiu, em sembla una idea fantàstica. Sí, jo estic totalment d'acord. No sé què en penseu els altres, però em sembla el camí. Incentivar és la manera. Bona tarda a tots i, primer de tot, gràcies per acompanyar-nos en aquesta estona abans de l'assemblea. Un dels tres, sempre hem dit, nosaltres aquí a Respon.cat, que un dels tres pilars de la manera de fer catalana de fer empresa és, junt amb la innovació i la internacionalització, és la responsabilitat. I no ens feien massa cas comparat amb altres esforços que es podien fer amb la part més d'internacionalització o amb d'altres temes de formació. Home, dic això perquè jo agraeixo molt. Jo l'altre dia li vaig enviar un missatge al Josep Maria, amb alguns més de l'equip, perquè no vaig poder estar present, però vaig veure el compromís del nou president de la cambra respecte a què vol que sigui Respon.cat. Jo quan vaig veure que ell deia que voldria que arribéssim a 100.000 empreses, vaig dir aquí, em vaig emocionar, vaig pensar, home, per fi els responsables de la cambra són conscients de la importància que té aquest moviment i aquest instrument que hem creat entre tots, fins i tot en els moments més dolents, i que uns quants van apoyar i les empreses que estan aquí són les que ho estan finançant, més enllà d'algun petit suport per programes que rebem de l'administració. Jo tot això per dir que jo crec que és imprescindible que els que teniu responsabilitats al front d'organismes, com és en aquest cas la cambra,
donin suport a aquest tipus d'iniciativa, però més enllà de les paraules s'ha de concretar amb fets, i els fets no estan una quantitat de pressupost assignada important, sinó estar presents i incloure tot aquesta filosofia i el que és Respon.cat en el dia a dia de les actuacions de la cambra. Perquè jo a vegades ho comentàvem, potser més important que fer algun programa nosaltres és que en qualsevol programa que faci la cambra incorpori el concepte de responsabilitat empresarial en el discurs, en el disseny de polítiques, d'infraestructura, en tot el que es faci, inclús en iniciatives com algunes valentes que heu estat fent en els darrers temps. És a dir, que aquesta part sigui una part integral de la manera de veure l'empresa i de la manera de desplegar-ho, i jo crec que Respon.cat és un gran instrument, i jo des de la funció de responsabilitat, diguem, hi ha una mica al costat, però i tots els que estan al davant estarem encantats de tenir una activitat més intensa amb totes les organitzacions empresarials del país, que així vam néixer, des de la cambra, però intentant ser un punt de contacte de totes les organitzacions, sobretot amb la cambra. Hem sentit molts moments, per dir-ho suaument, ens hem sentit bastant orfes. Doncs jo l'únic que podria dir és que en qualsevol... O sigui, em sembla perfecte i és com ha de ser que aquest tema fos transversal, no? Que jo crec que és el que venies a dir, que més que fer vosaltres actuacions, o vosaltres, o qui sigui, vull dir, actuacions puntuals, hauria de ser transversal a totes i cadascuna de les actuacions que es fan en qualsevol altre tema, i hagi sempre associat una discussió, si vols, o el que sigui, no sé com dir-ho, però de responsabilitat social. I sempre estigui present en totes i cadascuna de les actuacions. Quan parlem d'internacionalització, no oblidem la responsabilitat social. Quan parlem de digitalització, no oblidem de la responsabilitat social. I a mi això em sembla fonamental. I no gaire lluny d'això, i en temes més tecnològics i de recerca, potser que és el meu món, intento que hi hagi sempre una taula d'ètica, perquè vagi acompanyant qualsevol de les discussions, particularment, per exemple, amb el tema de noves tecnologies, que és un tema molt delicat i que fàcilment ens en podem... Però també podria, quan parléssim de salut, per exemple, també podríem posar, etc. Només et vinc a dir això, que a mi m'agrada que aquestes coses tan importants precisament siguin transversals. I estic totalment d'acord. Llavors jo el que et demanaria és que qualsevol idea que vosaltres tingueu en aquest sentit ens la féssiu arribar. Qualsevol crítica del que no haguem fet o del que podríem haver fet en qualsevol dels nostres, des de discursos, actuacions, doncs ens les féssiu arribar perquè no ens en oblidem. Intentem no fer-ho, pensa que jo ho tinc. I penseu que ja des d'un punt de vista més personal, a la meva empresa és un dels pilars de responsabilitat i la manera com intentem actuar, que segurament ho podríem fer molt millor. Però el que us demanaria és que si hi ha aquesta coordinació, que és la que espero i que segur que hi és, però que segur que també es pot millorar, doncs en qualsevol de les nostres actuacions ens recordeu sempre... Això ho està fent molt l'Observatori de la Dona, Empresa i Economia ara. No sé si sentiu molts els discursos, però sempre ja des de l'Observatori aquí ens estan revisant qualsevol de les nostres actuacions perquè no ens oblidem sempre el tema de paritat i de vegades explícitament s'ha de dir perquè no se sobreentén, malauradament, sempre que hi ha d'haver aquesta paritat. Doncs des d'un punt de vista de responsabilitat social més general, m'agradaria això, que hi hagués aquesta crítica constructiva, però crítica en totes les nostres actuacions si no ho diem prou o no ho fem prou explícit. I això potser, Josep Maria, si et sembla, d'agafar aquesta actuació de coordinació perquè ens estigueu a sobre per no oblidar-nos-en, perquè diguem que el desig i l'obligació moral, si vols, però vull dir que nosaltres el desig el tenim i està totalment integrat. El que passa és que de vegades ha de ser més explícit del que potser ho és i no hem de donar per suposat res. De vegades et sembla que ja cau pel seu propi pes i malauradament no. Només un comentari final. Jo estic d'acord que, de fet, molts dels que estem aquí, cada empresa ho organitza de la seva manera.
però jo sempre dic que el tema de responsabilitat és bastant com el tema de qualitat, que l'important és que tothom faci qualitat, no que hi hagi un departament de qualitat. Responsabilitat el mateix, però sí que és cert que també convé que hi hagi un nucli referent professional i iniciatives com és el RCPIME o com altres iniciatives que fa Responcat. Hi ha d'haver un organisme, una plataforma que faci això, perquè és que si no, no s'avança. Jo crec que les dues coses tenen sentit, no? Sí, aquest hi ha de ser mentre no haguem assolit la responsabilitat plena. Aquest hi ha de ser per seguir fent la seva feina, però que jo entenc que l'objectiu és que estigui transversal i que l'ideal seria que aquests organismes poguessin deixar d'existir, no? Perquè ja tothom fos responsable. Sí, ja tothom ho sap fer. Joana, volies intervenir? Sí, només, a veure, volia primer felicitar-te, donar-te les gràcies i sobretot encoratjar-te perquè per nosaltres que siguis presidenta de la cambra quan toqui és tremendament important. Aquí ara hi ha 4 o 5 dones que perteneixem a una fundació que ens dediquem a l'emprenedoria, que és FIDEM, i realment estem sempre a la recerca de referents, de dones referents. I és importantíssim, crec, per la societat actual, tenir a la cambra una dona jove, com ets tu, i dona, i per tant que siguis referent perquè sàpiguen que altres dones poden arribar-hi, que és al final el que encoratja la gent. És per nosaltres bàsic i important. I de veritat necessito saber que és una realitat perquè puguem entre totes dir endavant la cambra canvia, diguem-ne, no? Però la cambra canvia i les dones som capaces de tirar endavant projectes d'aquest nivell i demostrar-ho i que tot un conjunt de dones que estan en el camí pensin que també poden assolir aquestes metes. Vull realment encoratjar-te i des d'aquí ja aplaudir-te en nom de tota la fundació nostra. Gràcies, moltes gràcies. De moment és allò que dèiem, no diguem plat, però en principi si no passa res que sigui molt inesperat, aquesta és la idea. Ara ja m'ha passat un any, per tant ja només em queda un any de vicepresidenta. Queda un. Ja es va però és molt important. És molt important per les dones. Mira que aquí n'hi ha moltes, I sense menysprear gens els homes, que són una passada. L'altre 50. Treballar per la igualtat. És així, perquè són gent que han ja fet l'exercici, però no està ple d'empreses que han de fer aquest exercici encara. I per tant, assolir punts de tant nivell tan crític com aquest i d'aquesta responsabilitat són aquests punts que fan el clic pel canvi. Fan el clic pel canvi, jo crec. Doncs gràcies. Moltíssimes gràcies, Mònica. Gràcies per haver participat aquesta estona aquí i tindrem oportunitat de ser crítics en positiu i d'estar al darrere per assegurar que sempre la responsabilitat, una mica en la línia que havíem anat parlant, d'intentar que la col·laboració també sigui aquesta d'aquí, que en cada cosa que es faci des de la cambra hi hagi la píndola, que estigui incorporat amb tota normalitat i transversalment als temes de responsabilitat. Per tant, farem cas de les seves paraules i així ho farem. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, de debò, Joan Maria. Merci.